Amb aquest crit de volem ombres al pati han protestat els pares i alumnes de l'escola d'establiments. Han vengut amb parasols i pancartes per denunciar que... Passant molta calor. Ja l'estiu és a prop i quan jugam a futbol o jugam per tot el pati acabem suant moltíssim. L'escola és un edifici dels anys 70 i el pati està ubicat en unes antigues pistes esportives. Hi ha molts pallots on els 170 alumnes es puguin resguardar del sol. Intentant cercar ombra, però tota l'ombra està ocupada. Ens agradaria que haguéssim moltes més ombres. La MIP assegura que han intentat prendre mesures pel seu compte, però que no han resultat. Hem intentat diferents coses, van posar una tela d'ombres intentant tancar, però el pati és molt ample i així com el van posar va arribar a caure la paret. Varen posar carpes d'aquestes plegables, desmuntables, i tampoc varen aguantar pas bé. Per això, tant els pares com la direcció del centre reclamen solucions a l'Ajuntament de Palma i la Conselleria. La Conselleria va dir a principi de curs que tenien un pla de, o que estaven preparant un pla d'atenuació d'altes temperatures o de, per solucionar el problema, el que passa que de moment no hem sabut res. I, clar, és un tema que ens preocupa bastant. Diuen que ja fa 2 anys que denuncien aquest problema i encara no s'ha fet res.